El Parlament de Catalunya ha convocat a tots els diputats al debat d'investidura del proper president de la Generalitat, que començarà demà dijous. En condicions de normalitat democràtica, que un diputat com jo anunciï la seva intenció d'assistir a la sessió seria innecessari, seria irrellevant. Però les nostres no són condicions de normalitat democràtica. Hi ha dos diputats, el conseller Lluís Puig i jo mateix, que no hi podem assistir lliurement. Primer perquè portem al damunt una llarga persecució per haver permès que els catalans votéssim en referèndum. I segon, perquè el Tribunal Suprem es nega a obeir la llei d'amnistia aprovada i en vigor i que ens és d'obligada aplicació. Aquest desafiament s'ha de contestar i s'ha de confrontar. Per això he emprès el viatge de retorn des de l'exili. Convençut que no hi ha cap altre camí per a la normalitat democràtica que la fi de la repressió política, una fi que està contemplada en la lletra i en l'esperit de la llei d'amnistia. Si ens la creiem, si la volem que sigui una llei que abasti a tothom, no podem callar davant de l'actitud de rebel·lió, en què s'han bunqueritzat alguns jutges del Suprem. Efectivament, no sembla que en el govern espanyol l'inquieti massa i em temo que el futur govern de Catalunya li resultarà igual d'indiferent. Però hi ha molts catalans que volem viure en un sistema democràtic ple i que volem gaudir del mateix que gaudeixen els països i les societats més democràtiques del món, és a dir, entre altres coses, una justícia imparcial, una justícia que no tingui agenda política, una justícia que no interfereixi per impedir la voluntat popular que s'expressa sempre a través dels parlaments. Que jo pugui assistir al Parlament hauria de ser normal. Que per fer-ho arrisqui una detenció que seria arbitrària i il·legal, és l'evidència de l'anomalia democràtica que tenim el deure de denunciar i de combatre, no pas perquè siguem independentistes, sinó perquè som demòcrates.